Hola, benvinguts al Montesport. Avui tenim aquests titulars. Entrevista per jocs d'ascens a preferent, entrevista a petanca, estàndard jocs escolars, prèvia a tercera catalana, prèvia a tercera divisió, partits de jornada i notícies. Per començar el Montesport, veu una entrevista als entrenadors del cadet B i juvenil del futbol base que aquesta temporada disputaran la fase d'ascens a preferent. Avui ens acompanyen aquí a plató dos entrenadors del Futbol Club Ascó. A la meva dreta, Jordi Salayet, que és l'entrenador de la categoria de futbol juvenil A. I a la meva esquerra doncs, està el senyor Carles Llarg, que aquest any és el primer any que està entrenant la categoria de futbol cadet B. Recordarem que la categoria de futbol juvenil ja ha estat tres temporades a preferent. La temporada 2012-2013, 2013-2014 i la passada temporada. Aquest any, és a dir, la temporada passada, va baixar a primera divisió i ara té l'oportunitat de tornar a pujar. Actualment està disputant el play-off i tot sigui n'hi parlarem. La categoria de futbol cadet doncs, també ha estat dins la història del club dos vegades a preferent. La temporada 2011-2012 i també aquesta temporada que està militant el cadet. Bé, començarem parlant del juvenil, ja que aquesta temporada va baixar la temporada passada i ara doncs, bueno, està a primera divisió, però té l'oportunitat, ja que heu quedat primers de la Lliga, no? Pues sí, sí, bona tarda. La temporada passada, per desgràcia, el juvenil va perdre la categoria, després de 3 anys, com has dit, militant a preferent, una categoria molt dura, sobretot si caus al grup de Barcelona. Normalment, algun any s'acaba el grup de Lleida i el nivell pot ser una mica més baix que el del grup de Barcelona i l'any passat, per desgràcia, pues, se va baixar de categoria, lluitant fins al final, tenien opcions, però per desgràcia, pues, bueno, se va perdre aquesta categoria. En canvi, pues, aquest any s'està treballant, un dels objectius era entrar al play-off, que és de moment és el que es va aconseguir. El fet de quedar primer, segons o tercers era exactament igual, tothom li agrada ser campió de Lliga pel fet este de poder dir que ha sigut el millor de la Lliga regular. Però l'objectiu estava clar, entrar al play-off entre els tres primers per a disputar aquesta segona fase, que és molt dura, ja que t'enfrontes a dos equips que s'han enfrontat anteriorment contra tu, i tres més d'un altre grup que tampoc és fàcil. Teníem el Tortosa que la Lliga es va passejar, va ser un passeig al seu grup, i bueno, de moment la cosa està allí, estem a un punt del Tortosa, després de 3 jornades, i lluitant per arribar vius a l'última campanada, no? L'última campanada serà allà al camp del Tortosa, el 16 de maig. L'objectiu és arribar vius en aquella jornada per a dependre d'altres mateixos, per a sumar aquells 3 punts al seu camp si són necessaris, o per si en un punt ens anés bé, ojalà Déu poguéssim anar allà ja matemàticament sent equip de preferent, però serà molt complicat a una lliga tan curta i més perdent la primera jornada com vam fer el camp de la Ràpita. Però bueno, l'objectiu dels nois i de tots, de tot el club, és treballar per a que nosaltres arribéssim vius allí. Ara tenim un partit molt difícil dissabte a Ulldecona contra un rival que a la Lliga regular ens va causar molts problemes. Aquí a casa ens va guanyar, va ser l'últim equip que ens va guanyar a casa. I intentar sumar 3 punts per afrontar després 2 jornades seguides com és Tortosa i Rapitenca, que és l'última jornada de la primera volta i primera a la segona a casa, que ens podria donar, si aconseguéssim treure aquells 6 punts, és el famós cuento de la lechera que es diu, no? Sumant d'aquí, sumant d'allí, si aconseguim aquests 3 punts, pues, de Tortosa, els 3 de la Ràpita, pues sí que després ho tindríem molt de cara per a seguir afrontant la millor manera possible este play-off d'ascens. Que actualment recordarem que esteu en la segona posició, no? Sí, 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 com hem dit abans, vam perdre la primera jornada al camp de la Ràpita, veníem d'haver jugat dimecres l'últim partit de Lliga, que s'havia plaçat, vam jugar dimecres al camp d'Ulldecona, veníem molt nerviosos perquè allà ens juguem ser campions, només ens volia guanyar, vam aconseguir la victòria, veníem en aquell estat potser d'eufòria pel fet d'haver sigut campions, d'haver guanyat els 6 punts a la lligueta a la Ràpita, i no vam competir com potser es mereix el playoff, vam sortir molt nerviosos del camp i quan vam donar compte anàvem a remolc al partit, anàvem 1-0, ho vam intentar, vam tindre alguna ocasió, però la Ràpita va ser just mereixedor de la victòria. I a partir d'aquí nosaltres vam veure que havíem de treballar d'una altra manera, havíem d'afrontar este play-off, com diuen els cànons a dia d'avui, no? Els entrenadors, el famós partit a partit, és un tòpic, és un dels nous tòpics del futbol, i sí, has de pensar que ara no pots entropessar cap dia més. Vam aconseguir guanyar holgadament en Catalunya 5-0, vam aconseguir una victòria in extremis al camp de l'Amposta 1-2, que penso que mereixíem més, vam tindre moltes ocasions per ficar-nos per davant el marcador i ja està, al minut 90 no vam aconseguir fer l'1-2,
I esta setmana intentar el camp de Louis de Cona sumar 3 punts, ja sigui a l'últim minut, ja sigui el primer, ja sigui com sigui, però sumar 3 punts que ens aporten, sigui depenent d'altres mateixos, que és el que diem, arribar vius a la jornada de 10 al camp del Tortosa. Paral·lelament, la categoria de futbol cadet B també està a punt de disputar el play-off. Tenim que dir que li falta l'últim partit per jugar. Bé, la veritat que ho estàvem parlant l'altre dia, ha sigut una sorpresa estar al lloc que estem, perquè l'objectiu al començament de temporada era més de formació dels xavals, de que ens anéssim formant i que anéssim ajudant al cadet A, que sabem que les lligues de preferent són molt llargues i es necessita a vegades organitzament dels altres equips. I anant partit, el que diuen ells, partit, ens hem trobat que estem dalt de tot. Estem dalt de tot. Hem fet una campanya molt bona i ens trobem que a l'última jornada que anem líders en la possibilitat d'acabar primers. Vull dir que ha sigut una sorpresa per a tots, però vull felicitar a tots els xavals, perquè tant els que gana, jo tenia una plantilla molt curta i a vegades agafava de l'A, agafava del C, i vull felicitar tots els xavals que han vingut i tots els que han estat tot l'any amb mi, que han anat treballant i quan vas treballant els fruits arriben. Però ja et dic que és una sorpresa estar al lloc que estem, no m'ho pensàvem, però clar, amb molta il·lusió d'afrontar aquesta fase d'ascens. Serà una difícil. Els equips que ens toquen de l'altre grup no els conec tant, però per referències que tinc, doncs tenen equipets competitius i del nostre grup, la Catalunya i l'Ametlla, doncs són dos equips que juguen a futbol. L'Ametlla potser més forces, són equips xiquets quasi tots de segon any, que la seva força fa que hi ha alguns moments que sigui complicat jugar-los. En canvi, Catalunya no té tants xiquets de segon any, però juguen més a futbol, tenen tàcticament estan ben col·locats i serà complicat. La resta d'equips, Rapitenca i Tortosa, són equips de nom i sempre donaran dificultats per poder assolir l'ascens. L'ascens no ho teníem un objectiu, però ja et dic que és una il·lusió que ara afrontarem. També anirem partit a partit. Jo penso que la clau serà perdre pocs punts a casa, perquè fora sempre vas esgarrapant alguna cosa. I com que és un camp, com diem moltes vegades, que el tenim molt apamat, un camp petit, que nosaltres estem molt acostumats a jugar, jo crec que si amarrem a casa podem arribar a les últimes jornades amb possibilitats d'assolir l'ascens. I si no, doncs jo estic molt content de la temporada que hem fet, però no m'ho esperava. Doncs bé, fem una mica d'història. La categoria juvenil, quan va començar la competició? Vam començar el primer fin de setmana d'octubre, el 3, si no recordo malament. Vam disputar aquí a casa contra la Ràpita, primera jornada, partit complicat, tot i que la Ràpitenca és l'OB, ja que ja en té una preferent. Són nois normalment de primer any, però que s'han curtit a... venien de jugar a cadet divisió d'honor de la Ràpita, o sigui, una categoria molt forta, la més alta en categoria cadet. I equips que juguen a futbol, la Ràpitenca, doncs ja sabíem que seria potser un dels rivals més durs i vam començar molt bé, vam començar, com se diu, com un tiro, no? Guanyant 3-1 a casa, jugant bé. Després vam anar potser en 3 camps complicats, que és el camp del Tortosa, vam jugar contra l'Ebre Escola i també vam seguir una dinàmica positiva, 2 victòries seguides, i en aquell moment crec que vam pensar que això seria més fàcil del que era. I ens vam tenir 2 entropessades molt fortes, vam perdre casa contra el Santa Bàrbara, crec sense mereixer-ho aquell dia, i després al camp de la Sènia, estrepitosament vam caure 5-2, no sent millors ells que nosaltres, però sí molt efectius, vam passar per una etapa en altres que no ens sortia res, que perdonàvem moltes ocasions de gol, tot i això que ens passa ara, però aquelles dues derrotes crec que ens van anar molt bé per assimilar que no hi havia cap rival fàcil. A partir d'allí vam agarrar una molt bona ratxa, vam estar fins a l'última jornada de primera volta, que no vam tornar a perdre, va ser contra Louis de Cona a casa, un altre partit que potser tampoc... Però el futbol que fem nosaltres a casa, com bé diu Carlos abans, som equips que al principi pensem que hem de jugar... Ens agrada molt jugar a la pilota, ens agrada molt jugar al futbol, i ara estem acostumats a jugar al nostre camp. Quan anem a camps grans, ens costa ni que es pugui jugar més perquè hi ha més espais, que puguem triangular més. Els xavals estan acostumats a aquests 3 dies de la setmana a entrenar a aquestes distàncies, a aquestes dimensions,
i ens sentim molt còmodes a casa. Ens sentim molt còmodes perquè tenim moltes ajudes, perquè saps que tens un company que sempre estarà a prop. En canvi, quan juguem en camps grans, ens costa moltíssim. Això ens ha passat al camp de la Sénia, ens ha passat les dues vegades que hem anat al camp del Tortosa, al camp de la Ràpita ens va costar moltíssim. I bueno, crec que després de perdre l'última jornada de la primera volta contra la Ulldecona a casa, teníem un desplaçament molt difícil, que era la primera jornada, segona volta al camp de la Ràpita, i allí, en extremis, al meu 90 també, a vegades, el que parlem amb molts entrenadors, no? la famosa floreta dels entrenadors, allí va sortir, va sonar la flauta, al minut 90, vam fer el 3-4, que ens donava l'oportunitat de dependre de nosaltres fins al final, pràcticament. Vam fer una segona volta, crec que molt, molt sèria, perquè només ens van escapar punts al camp del Santa Bàrbara, que allí era important no perdre, i al camp del Català, del Josep Maria, perdó, que també era important no perdre, allí vam empatar, o sigui que vam fer el que havíem de fer, i ens vam trobar, depenent de nosaltres, aquesta última jornada, anant al camp de l'Ulldecona, sabedors que si guanyàvem, nosaltres érem campions de Lliga, empatats de punts en la Rapitenca, que també ha fet una temporada magnífica, però pel gol a veratge, aquestes dues victòries que hem tret contra ells, ens donaven el títol de Lliga, un títol que, pues, bueno, de cara al play-off, és el que comentàvem abans, no et garantitz res, no et dona 4 punts d'avantatge, no et dona un partit d'ascens directe, res, te dona l'opció, pues, bueno, el diploma, la copa, el fet de ser campions, bueno, tothom agrada. Recordo el dia que vam anar a Ulldecona, vam anar els dos, me va acompanyar ell de segon entrenador, i ho parlàvem, el nerviosisme dels xavals, ningú dia que volia ser campió, perquè tots pensàvem que el dissabte juguem contra la Rapitenca, però tots estàvem molt, molt tensos quan vam saltar al camp a Ulldecona, molt tensos, sabedors de que només ens valia guanyar i que, tot i que no et serveix de res, entre cometes, tothom volia ser campió de Lliga per culminar la primera fase de la millor manera possible. Ara, doncs, bueno, la Lliga ha sigut el que ha sigut, ara ha sigut campió, però ho has d'aparcar i centrat en 10 jornades més que no et servís de res el que has fet fins al dia d'avui. No, però t'ha servit de trampolín per poder-lo disputar. Sí, sí, sí. Que clar, això és l'important. L'objectiu, quan vam veure els grups, nosaltres tenim juvenil A, juvenil B, sabíem que un cauria al grup 11, l'altre al grup 12. Jo pensava que seríem nosaltres que cauríem al grup 11. El grup 11, estem parlant del Gandesa, Just Catalonia, Just i Maria B. Este grup, no, jo creia que cauríem aquí. Quan vam veure que caiem a l'altre, vam pensar que els desplaçaments són més a lluny, que això, a veure, estem parlant de 30 quilòmetres més de Tortosa, que al final cap 40 no passa res. Però el nivell, la intensitat, els partits han sigut molt més intensos. Cal destacar, no?, que el Tortosa s'ha passejat a l'altre grup, un Tortosa que a la segona jornada del playoff, que juguen contra la Ràpita, que era del nostre grup, va empatar el minut 90 al seu camp, o sigui que ja es dona a veure la diferència entre un grup i un altre, i és el que hem parlat nosaltres. Nosaltres, les 18 jornades de Lliga ens ha servit per a competir, perquè ens ha vingut la Sénia a casa, que ahir el seu camp ens va guanyar 5-2, i vam guanyar d'un gol de falta de MSG, que va entrar per la mateixa esquadra, si no ens deixem 2 punts a casa. També vam anar al camp de l'Ametlla, que teòricament era un rival assequible, el que parlem abans, un camp gran, que pots jugar, que pots tocar la pilota, i ens vam deixar 2 punts. No hi ha hagut cap dia de dir hem guanyat solvent, hem guanyat fàcil. Fins al final, que ja tot ho tenies, l'últim dia que podia ser el dia més tranquil, havies de guanyar per a ser campió de Lliga. O sigui que ningú t'ha regalat res i el que et toca és treballar i no res més. Justament els equips que us heu enfrontat durant la Lliga han sigut tots de les Terres de l'Ebre, no? Sí, sí. El grup de primera divisió aquí a Terres de l'Ebre està format per dos grups, grup 11 i grup 12, i sí, tots som de Terres de l'Ebre, tots. El tema de les lesions, aquest any com l'heu tingut, com l'heu portat? Pues, com deia Carlos abans, aquest any tant nosaltres com el juvenil B hem sigut plantilles molt curtes, de 15 jugadors. Malauradament a la pretemporada es va lesionar l'Ernest, que té fitxat el juvenil B, lligaments creuats, ara també del juvenil B s'ha trencat Selma, que des d'aquí, pues, aprofitem per donar-los ànims i que esperem que el més pront possible puguen tornar a estar al camp. I en el cas del juvenil A hem tingut també diverses lesions. Se pot dir que hauríem de tocar fusta, no?, i dir que, no, que justament ahir es va recuperar Meseguet, l'alta mèdica, després de 2 mesos de baixa. Esperem no tindrem cap més ja, perquè justament al principi de temporada vam tindre Rucci, que va tindre una lesió al tendó del turmell, va estar 2 mesos bons de baixa. Quan se recuperava ell se va lesionar Òscar, 2 mesos i mig, 3 de baixa per una fractura en un metatarsià. I quan recuperàvem Òscar, se va lesionar més que jo. O sigui, per sort ha sigut caure un, recuperes l'altre, caure un, recuperes l'altre, però disposar tota la plantilla, a dia d'avui, després de 21 partits, no l'hem pogut disposar en cap jornada
de tota la plantilla completa de l'equip. Vam tindre la baixa de Carles Salinas, que per motius diversos va preferir anar a jugar al futbol sala al Flix, etc, etc, però bueno, plantilles curtes i en lesions, pues mos toca. Jo quan entro al vestuari me'ls veig allí, que som 15, dius, mos hem de fer naltres, senyors, la primera frase és esta, no? Si algú vol pujar som naltres i mos hem de fer entre naltres, naltres, els pares i el club, que som els que hem de donar el callo cada setmana per intentar treure-ho endavant. Molt bé, i de la categoria ha quedat bé, quan va començar i quins equips us ha tocat aquesta temporada? Sí, van començar el dia 4 d'octubre, vale? Va ser, a veure, és una categoria que llevat 3 o 4 equips, la resta d'equips, pues, trobo que no ens han competit. El grup ha sigut bastant fàcil, jo em pensava que seria més competitiu. Jo l'any passat vaig al final, els últims dos mesos de l'any passat vaig entrenar el cadet de Gandesa i la competició era més dura, vull dir, anaves a qualsevol camp i et costava molt. I enguany pues, he vist equips que, pues, que l'any passat competien més i enguany ens van competir menys. Vam començar l'Olímpic aquí a casa, va ser un partit fàcil, vam guanyar bé, 5-6-1. Després vam anar a Roquetes, va ser un partit més disputat, però que es ve que nosaltres érem superiors. Després ens va vindre l'Obitem, que també ens va ser un partit fàcil. I després vam anar al Canà, que el Canà no havia sumat cap punt, i mos, no sé, per la confiança, he de dir, ho hem guanyat tot i este no té cap punt, treure el meu partit, i va ser el primer empat que vam treure. Potser no mos emergíem, o potser sí. Val? Vull dir que la primera part la vam tirar aquell dia, la segona part vam tindre moltes ocasions, però quan no fas la feina bé tot el partit, doncs acabes perdent un punt. I després arribava el partit, en teoria, més important que el Catalunya, que sabíem que tenia un bon equipet, i ho teníem aquí a casa i sabríem que mos competiria i que seria difícil. I he de dir que va ser dels millors partits que vam fer la primera volta. El dia del Catalunya va ser dels millors partits, a part del Gandesa, el Catalunya va ser el millor partit que vam fer, tant defensivament com en atac. Vull dir que vam defensar molt bé i les poques ocasions que vam tindre les vam aprofitar. I en aquell dia també vam guanyar. Pues una volta vam guanyar a Catalunya, vam estar allà, ja pues tot era ànims i et jugues d'una altra manera, jugues més tranquil, i vam anar al camp de l'Ametlla. Al camp de l'Ametlla, el que et dia, l'Ametlla té jugadors de segon any, molts jugadors de segon any, i el que ens va passar, pues el que comentava Jordi, camp gran, no estàvem acostumats. La primera part vam jugar bastant bé, vam tocar la pilota, vam jugar potser dos millors parts que vam fer també, però clar, la segona part físicament van baixar, no estàvem acostumats. I aquells jugadors amb més força, la segona part va ser tota d'ells. I vam arribar als últims 10 minuts en 2-1. Però que diu, la Floreta la vam tindre aquell dia i vam triangular una jugada quan faltava 5 minuts i vam fer el 2-2. I clar, vam treure un punt molt important per seguir estar dalt i seguir tenint confiança. A partir d'aquí vam tindre Mora Nova, Jesús i Maria, i Amposta, que van ser partits més fàcils, vull dir que no vam tindre cap ocasió. Amposta mos va costar, perquè va ser d'aquells partits que dius que tens ocasions i no t'entren, i vam arribar també a l'últim quart en 2-2, no volia entrar, postes, jugades fallades, però al final vam marcar i vam aconseguir la victòria. I el partit que a mi pues, me va agradar més va ser el Gandesa, va ser un partit molt disputat, molt Gandesa va jugar molt bé, nosaltres també. Era un partit que bé és que acabaria 0-0, però les ganes dels dos equips, poques ocasions, molt joc a mig del camp, i ens va tornar a sortir la Floreta. L'única errada que va tindre la defensa de Gandesa, al minut 90, o 80, que juguem 80 minuts, la vam aprofitar i vam guanyar 0-1. Però, aquest dia, una sorpresa, no arribem al final de la primera volta sense perdre cap partit. Vam seguir treballant, han seguit arribant victòries i al final el camp de Catalunya, que sabia que era molt complicat, tampoc no anàvem en equip en màximes condicions, ens faltava alguna gent i va ser l'única derrota que hem tingut. I però, bueno, els dos més partits ho hem tret i ja et dic, arribem este dissabte
la possibilitat de ser campions d'Europa, que ell pensava començament de temporada, o no ens ho pensàvem, i que en un punt tenim una victòria. Tornem a jugar contra el Gandesa, serà un partit disputat, un partit que no ens podem relaxar gens, que hem de sortir a tope al començament, pressionant, i si podem mirar de marcar, millor per estar tranquils. Sabem que un empat molt val, però no podem jugar amb empat. Anirem a mirar de guanyar, i si guanyem com més pront i guanyéssim, millor. Jo més que res pels xiquets. Jo els hi dic, cada setmana, fa dues setmanes, els hi dic, hem arribat aquí, no ens ho pensàvem, ja que estem aquí, aprofitem-ho, ens ho mereixem. Ja que hem anat tantes jornades davant, ens mereixem acabar davant. I a partir d'aquí, després de l'altra setmana, enfocar... Començar el play-off. El play-off, i també la il·lusió i amb ganes. Com han estat les lesions? No heu tingut aquesta temporada? Bueno, jo he tingut més sort que Jordi. No. Jo he tingut quatre jugadors que s'han fet uns esguins, però esguins que en 15 dies, 20 dies s'han lesionat. Vull dir que una lesió greu no he tingut. Vull dir que sóc afortunat de no tindre cap lesió. I a més he tingut la sort que sempre que he necessitat algun jugador, tant del cadet C com del cadet A, si han pogut, me'ls han deixat i hem arribat a... Bueno, sense tindre problemes de plantilla. Tinc que afegir que també ara al final de temporada més s'han incorporat tres jugadors del cadet A, perquè a diferents circumstàncies han preferit jugar el cadet B, que el cadet B també li han donat un plus que potser no teníem, però que tenim i podem afrontar una mica de millor el playoff. I parlant del playoff del juvenil, quin creus que pot ser l'equip que pot optar, té més opcions per arribar a guanyar-lo? La mal cor. En la mal cor te diria que n'altres. Pensant-ho fredament, crec que estaran entre tres equips. Crec que la Ràpita molt forta, molt forta, molt forta. Crec que tenen tres jugadors, quatre, que han jugat tot l'any en el preferent, i és una categoria més alta i estan més rodats en este nivell. Els tenien en fitxa del juvenil B i, clar, o sigui, ara poden fer servir, poden utilitzar-los quan vulguen, no compten com a d'equip superior. Això els dona un plus. El Tortosa, que està preparat, està treballat per a pujar, no? També com nosaltres va baixar la temporada passada, i a diferència d'altres tenim el cadet a preferent, ells aquest any no tenen cap equip a preferent. El Tortosa és un històric a les Terres de l'Ebre, potser com a històric diríem el que més, i que no tingui cap equip a preferent, doncs suposo que els hi deu d'altre, volen tindre un juvenil a preferent, que ja és una bona categoria. I crec que dintre d'aquests històrics, com és Rapitenca i Tortosa, pues, o hi ha Amposta, que també és un dels històrics de les Terres de l'Ebre, per història, ens hem colat nosaltres pel mig. Nosaltres el que hem de fer és treballar i el que et deia abans, el que comentàvem abans, arribar vius a l'última jornada. Sé que serà molt difícil perquè l'última jornada vas al camp més difícil contra un rival que també es jugarà el que es jugarà. No crec que... Jo crec que podria ser que arribéssim els dos en opcions, ojalà Déu, que depenguéssim de nosaltres, ells deuran pensar el mateix, no arribar vius l'última jornada a casa, suposo encara millor per a ells que per a nosaltres. Però aquí qui no riesgue no guanya. Si haguéssim de ficar les fitxes, es ficaríem al verd, a tot el verde, i que sona la flauta, treballarem per a que sona la flauta, que després no pot ser treballar per a que l'any que ve, en este grup que quede, perquè realment el tercer any nosaltres tenim poca gent, ens puja molta gent del cadet, dels que estan a preferent estan, que venen molt rodats, hi ha molts jugadors en potencial al juvenil B, potencial per a competir una altra temporada si no es pugés a primera i afrontar aquesta opció d'intentar tornar a provar-ho. Però és el que diem, estem allí i que no mos traguen la il·lusió, competir i dependre i saber jugar les cartes. Hem de saber jugar les cartes que mos queden. Vam cremar un comodín al camp de la Ràpita, ojalà haguéssim guanyat allí, ojalà anéssim en 3 de 3 i ojalà fos això, restéssim parlant el dia 16 de maig aquí o el 20, celebrant que han pujat en una copa de cava, no? Però, bueno, pas a pas, partit a partit, esperar que fan els rivals també, que entre ells també se pega una miqueteta, i nosaltres estar allí. Si nosaltres fem la feina, a dia d'avui, dependre de nosaltres mateixos, sí que és molt pront, jornada 3, però dependre de nosaltres mateixos per a ser campions,
ho tenim a la nostra, mà. Guanyant-ho tot el que ens queda és nostre. Bueno, pues a seguir ja competir, no hi ha cap altre, és el que hi ha. Però serà difícil, molt. I rivals, Tortosa, Ràpita, crec que seran els que tenen més. Més però opcions. Bueno, si tinguéssim que fer un percentatge, pues bueno, 33 per a cada un i l'1% restant, ja t'ho diré el dia 16 de maig. Quan s'hagi acabat. Molt bé, i ara la mateixa pregunta. Quin penses que pot ser l'equip d'aquesta categoria que pot tindre opcions per a guanyar? Jo no assenyalaria un equip. Jo penso que serà molt disputat, molt. Perquè he vist els resultats que he vist a la fase classificatòria. Se pot donar qualsevol resultat a qualsevol partit. Jo penso que els petits detalls, si un equip està ben ficat dins el camp, si un equip va amb més intensitat, a vegades decidirà el partit. Perquè nosaltres hem jugat contra el Catalunya, vam guanyar aquí, vam perdre allà, allà podíem empatar, ells també podien empatar aquí. A l'Ametlla també hi ha sigut partits disputats. Els partits de l'Ametlla a Catalunya sé que han sortit molt igualats. I a l'altre grup igual. Rapitenca i Tortosa han tingut partits igualats, Ulldecona també, no Tortosa també molt igualats. Vull dir que seran partits molt igualats, me penso, que m'estranyaria que hi hagi un equip que se'n vagi allà. Jo penso que seran petits detalls els que decidiran el campió d'aquest grup. Vull dir que jo penso que l'equip que estirà més regular, que estirà més intens, més col·locat al camp, serà el campió. Perquè ho veig espero parlar més avant, però serà molt igualat. Serà molt igualat que molt disputat. Doncs bueno, aquí dos playoffs en marxa, molta sort als dos equips. Moltes gràcies. I que dintre d'unes setmanes puguem donar la bona notícia de que s'hagi pogut pujar de categoria. Ojalà Déu, el que diem, a finals de maig, principis de juny, quan acabo ell, poguéssim celebrar estes, poguéssim celebrar una salvació del cadetà, que traient resultats ho pot aconseguir, i el que parlàvem abans de l'infantil, que també està lluitant per aquesta primera plaça que donaria l'opció de jugar contra el primer altre grup. Però bueno, la qüestió d'estar allí, que poquet a poquet ens anem fent grans en aquest club i continuem en aquesta dinàmica positiva tots i intentar-ho, que és el primordial per aconseguir-ho. Doncs molt bé, moltes gràcies i molta sort. Gràcies. Gràcies. Després del futbol parlem de petanca. Hem parlat amb els membres de la Junta que ens diuen com tenen preparada la temporada. Avui ens visiten aquí a plató dos membres de la Junta dels Jubilats, Sebastià Faget i l'Amparo Baguena. Avui volem parlar del principi de temporada de la petanca, que bueno, estem al mes d'abril, Sebastià, i cada any doncs, ja us comenceu a moure en noves competicions. Com la teniu organitzada aquest any? Aquest any doncs, la teníem organitzada com sempre, fem quatre tirades locals i després hi ha vuit pobles, quatre a l'Aragó i quatre aquí a la Ribera d'Ebre, que fem les intercomarcals. Els pobles de l'Aragó són Fraga, que justament hi anem el dissabte abans de fer la tirada aquí, Fraga, dos de Tivissa i una de Faió. Després els de la Ribera d'Ebre són Ascó, Tivissa, Mora i Ribarroja. Aquestes són les intercomarcals. I aquest any quants socis sou al Club de la Petanca? Al Club de la Petanca hi ha un centenar de socis, però efectius que van a jugar o s'entrenen fica una cinquantena. Aquest any, Amparo, la participació femenina ha crescut, no? Sí, afortunadament, bueno, años anteriores també hi van bastantes persones, però dejaron de ir, que no sé por qué, porque desde luego se pasó muy bien. Y este año pues vamos unas 5 o 6 mujeres. Pues bueno, des d'aquí també podem animar, no?, la gent. Sí, que... sí, sí, que s'animen, perquè des de luego jo no havia jugat nunca i vamos a provar, prueba y que te lo pasarás muy bien. Y la verdad es que estoy esperando todas las tardes, a las 4 de la tarde, para ir a jugar, porque se pasa estupendamente. Pues bueno, i ara parlarem de les competicions que es faran a Quisco. Concretament ja teniu les dates, no? Sí, mira, el 17 d'abril serà la primera tirada local aquí en el pueblo. El día 10 la intercomarcal, el día 20 de agosto es la tirada de la fiesta mayor y luego el 16 de octubre la segunda tirada local. Ja la primera tirada local, que serà el dia 17 d'abril, teniu ja inscrits?
Pues de momento hay sobre unos 25 o 30. ¿Y los premios que os donarán, quién serán? Pues para los primeros se les dará un jamón, para los segundos una paletilla y para los terceros un queso. Y luego a más, para todos los participantes se les dará un queso y una botella de aceite de 2 litros. També fareu el mateix que l'any passat, que amb aquesta tirada local, que serà per sorteig, que es formaran les tripletes? Sí, les tripletes es formaran per sorteig. Primer sortejarem les pistes als tiradors i després a cada tirador li acoplarem per sorteig dos companys. I toqui qui toqui, doncs se farà així. I després hi ha la internacional, no, també? Sí, sí, hi ha la internacional. Aniran els primers de cada grup a la internacional. L'any passat veig que hi va anar primer i segon de cada grup, aquest any farem solament el primer. Després, a part d'aquestes quatre competicions que m'heu dit que es faran a Quiscó, també al Club de la Petanca sortiu fora, no?, a competir. Sí, bueno, anem a aquests pobles que hem dit, de l'Aragó i de la Ribera d'Ebre. Estos, les feixes aproximades que hi anem, es Fraga, i anem el dia abans de la primera festa d'aquí d'Escó. A Mequinança hi ha un club que és de Villes i Petanca, que fan sobre el 15 de juny, a Ribarroja fan el 6 de juliol, a Falló el 20 de juliol, a Mora sobre el 24 d'agost, a Mequinança al setembre i a Tivissa també a l'agost. I aquest any el club té alguna novetat? Novetat, doncs pues no, tot sigui igual. Ho farem, potser l'última tirada la farem de la Ribera d'Ebre, com vam fer l'any passat, però tal com està ja està bé. I com van els entrenaments? Perquè... Els entrenaments, tot l'hivern, fent fred i calor i nevant, han anat gent entrenant. Ella és una de les que ha anat quasi cada dia, a diari, i jo tinc fred i a l'hivern m'estimo més quedant a casa. Però hi ha molta afició, inclús hi ha socis que han fet de la Torre, de la Palma i de Barroja, que baixen, sobretot els divendres, allí s'hi acumula molta gent. Doncs bé, esperem que la temporada us vagi força bé, que obtingueu també bons resultats i que la gent, sobretot, s'animi a participar. Sí, jo voldria afegir una cosa, puc afegir-la. Se tracta de que si l'APA i el regidor d'esports volgués participar perquè la joventut hi anés a les pistes, que tenim bones pistes, i la gent jove, doncs no sols ha d'anar a l'escola a estudiar 5 o 6 hores, després a fer anglès, després a fer música, són coses que fas treballar el cap i el cos no. El cos és molt bo fer-lo treballar i seria necessari que la joventut s'hi apuntés per esbargís i per estar amb els vells, que ens donarien sempre bons consells. Allí no hi ha botellons ni fumeporros ni res. Doncs bé, des d'aquí fem la crida i que la joventut s'animi a participar com és aquest joc de la petanca. L'estàndard de jocs escolars de la Ribera d'Ebre ha passat aquestes darreres setmanes per Ginesta i ara mateix està a Tivissa. En aquestes dues darreres setmanes i seguint pel sud comarcal, l'estàndard ha visitat la localitat de Ginesta i tornant de Setmana Santa ha estat a Tivissa. Així doncs, la senyora Concepció Pujol, alcaldessa de Ginestà, i la senyora Natàlia Vivanco, regidora d'Esports, i la senyora Maria Bordera, tècnica d'Esports, ho han fet a Tivissa. Han rebut a casa municipal l'estenda. El 17 i 2 d'abril, l'equip de tercera catalana s'expressarà fins al municipal de Móra-la-Nova per jugar contra l'Atlètics Móra-la-Nova, corresponent a la jornada 26 de tercera catalana grup primer. Veiem la prèvia. El proper dissabte l'Escobé jugarà al Municipal de Móra-la-Nova per jugar contra l'Atlètics Móra-la-Nova. El 11 classificat amb 36 punts. Correspon a la jornada 26 de tercera catalana grup primer. L'equip esconent arriba a aquest partit després de guanyar per la mínima al CUE, 1-0. Mentre que el Móra-la-Nova té el partit suspès contra l'Hort de Sant Joan, quan faltaven per disputar 20 minuts, i el marcador era de 1-0. Aquest partit es va suspendre per greus incidents al terreny de joc i a la graderia. L'equip dirigit per Miquel Cotaina ha de guanyar tots els partits que li queden fins a final de temporada per somiar en la salvació, però tot i això estarien en perill de baixar.
ara mateix l'equip esconent està a un punt de salvació, directe. Però en les compensacions que puguin haver en tercera divisió, primera catalana, segona catalana, podrien fer que baixessin a quarta catalana fins a 8 equips. El Móra Nova ha aconseguit 7 punts dels últims 15 que s'han disputat, des del 27 de febrer que no guanya com a local. L'escó tampoc està per tirar coets, ja que ha aconseguit 7 punts dels últims 15 en joc i porta 10 partits com a visitant sense aconseguir la victòria. El tècnic esconent podria formar amb aquest 11 inicial. El partit comença el proper dissabte a partir de les 4 i mitja i serà dirigit pel senyor Pau Roig Curto, del Col·legi de Tortosa. El domingue dia 3 d'abril, l'equip de tercera divisió s'expressarà fins al Municipal d'Esports de Manlleu per jugar contra l'Associació Esportiva Club Manlleu. Correspon a la jornada 32 de tercera divisió, grup 5è. El Manlleu ha estat classificat el 11 amb 32 punts. Veiem com se prepara el partit. Jornada 32 de la Lliga de Tercera Divisió. El campionat encara la seva recta final amb una escola d'alça, però ja sense opcions d'arribar en jocs de play-off. No obstant, el conjunt de Miquel Rubió ha d'acabar de certificar una permanència que és més a prop gràcies als bons resultats de l'equip en les últimes jornades. Tot i això, el desplaçament del Manlleu és complicat, i tot i que els locals no estan en el seu millor moment, sempre han estat un rival difícil de batre en el seu estadi. Per aquest partit, el tècnic esconent Miguel Rubio podrà comptar amb tota la seva plantilla a disposició. Tots els jugadors estan en condicions físiques per formar part de la convocatòria per primer cop en tota la temporada. L'única excepció serà de forma de sanció per part de Gerard Roger, que es complirà el segon dels dos partits de sanció, per la seva expulsió al Nou Cerdanya. Així doncs, aquest podria ser l'11 inicial de l'escó el proper diumenge. El partit es jugarà a partir de 12 del proper diumenge al Municipal de Manlleu. L'horari i la distància de desplaçament ha fet que hagi d'avançar el viatge d'expedició de l'equip el dissabte, per la tarda, per tal de fer nit a Osona. El convidat del partit serà el senyor José Antonio Fernández Morillo, assistit per les bandes per Sharif Grisdar i Inara Andrea Acevedo Dutblay. Després de passar la Setmana Santa, torna a normalitat les competicions. Veiem en pantalla els partits. Ja hem arribat a les notícies, com sempre parlant d'Ajut Sants, que aquest any juga al Balbano Vera Vera i aquest cap de setmana arriben a casa a Clíniques Rincón de Màlaga. En la classificació són segones amb 32 punts. Aparem de tir olímpic. Sonia Franquet, de l'1 al 6 d'abril, participa al Gran Prix Internacional a Poclou, a Polònia. Seguim parlant de tir olímpic. Ernesto Fraguer participarà el diumenge dia 3 d'abril al Campionat de Catalunya a Mollet del Vallès.
a Parem de ciclisme. El 17 i 2 d'abril se celebra a Fraga la 13a edició de Trotamonts. Si parlem de ciclisme, el diumenge dia 3 d'abril a Tivissa se fa la quarta edició a Per la Cabra, dins de les curses del Challengers BTT Terres de l'Ebre. I abans d'acabar el programa veurem els partits a casa. Fins aquí el Munt Esport. Us esperem el dilluns amb el resum dels partits. Que passeu un bon cap de setmana. Fins el dilluns.